Portem 3 hores, no saben ni a on... Silenci! A veure, tu! Tu ets assessor cultural del Departament d'Indústria. No, sóc assessor industrial del Departament de Cultura. I tu? Jo sóc assessor... No m'ho diguis. De comerç. No, assessor del comitè d'assessors. Per favor, però com podem tenir tants càrrecs públics? Com els recol·locarem si sortim del govern? Joan, perdoneu. Joan, necessito ajuda. Home, Carreras. Herrera. Sí, què et passa? Tu també tens massa coses per reciclar, oi? Doncs més o menys. No sé què fer amb tots els alts càrrecs d'iniciativa que aniran al carrer. Almenys al PSC li queda la Diputació i l'Ajuntament. Però mira tota aquesta gent. Directors generals, caps de gabinet, secretaris tècnics, futurs aturats. Perdre el poder és un marrón, Becerra. Herrera. Ai, quin marronàs. Ai, quin marronàs. Marronàs. No te'n sortiràs. Ai, quin marronàs. Quina pena fas. Marronàs, ja em diràs què fas. Marronàs, amb tots els cessats. Tots aquests paios se'n van al carrer. Si no governo, no sé què em faré. Ai, quin merder. Quin marron em menjaré. Director tècnic, sots cap i assessor. He de ficar-vos a un contenidor. De quin color? Mare meva, quina por. Això és el que passa quan la cagues massa. Si repetís jo aniria millor. Potser podríem pactar amb l'Artur Mas. Això també seria un marronàs. No et pensis. Si tot acaba amb sociovergència, ens menjarem els mots a consciència. Ai, quin marronàs. Ai, quin marronàs. Per què fots, Cabrera? Herrera.